són més de 100 actes els programats i per tant l'esforç que se fa per part de les forces de seguretat és màxim. Els nostres policies locals van estar empleats i ocupats durant totes les festes. Ja vull agrair d'antemà i se treball i l'esforç que van a fer i com sempre, pues, ficam-ho sempre a la disposició del ciutadà.